En Quim és el meu cosí, és el cosí més alegre que tinc, potser, i la seva presència sempre es nota, ja que és molt actiu i molt divertit. El que més m'agrada del meu cosí Oriol és que és molt imprevisible i mai saps per on es pot sortir, ja sigui estant a casa dels avis dinant, fent una cervesa o a la pista, i això és el que més m'agrada d'ell, sempre et pot sorprendre. En Roger, el meu germà, des de petit bueno, ens hem estat burxant una miqueta a casa i ara, de mica en mica, aquesta paciència que he hagut de tenir s'està doncs, portant a la pista i ens va bé una mica per poder serenitzar una mica tot el que és els entrenaments i tot això. Bé, no, bueno, a vegades sí, el Quim i l'Oriol, o sigui, realment són com uns guies per mi. Jo sóc potser una mica més reservat en algun moment a l'entrenament, però després quan vaig agafant confiança a pista ja intento fer-ho com ells, també com ells, i llavors això, si ho faig com ells, segur que em surt molt bé. Soc en Quim Franc i vaig començar a jugar en aquesta pista als 3 anys, perquè el meu germà, que és 2 anys més que jo, va començar en P5 i jo estava per aquí i doncs, em ficava als entrenaments i anava fent. Doncs jo sóc l'Oriol, vaig començar a jugar amb 4 anys a l'escola també, aquí tant com el Quim com el Roger, i bueno, vam començar a pujar, en alguns partits jugava amb el Quim, però bueno, fins a júnior sí que vaig estar aquí a la de Mar. A l'acabar júnior no hi havia sènior fins al moment aquí. I, bueno, després d'estar amb un gat, al veure que tornava a fer un sènior aquí i que ens volíem tornar a passar bé a la de Mar, que és al final on volem estar tots, doncs vam tornar a venir aquí i bueno, també vam vista del Roger que estava pujant i anar creixent i estaríem jugant junts, i també amb l'esperança que el Quim tornés, que al final s'ha complert. Sí, jo havia jugat amb l'Oriol quan érem petitons al torneig de Valldemí, havíem jugat junts, i després a les Sèries Col·legiales, que era una competició que es feia per tot Espanya per escoles. Amb el Roger no havia jugat, però la veritat és que bé, que m'agrada, perquè vull dir, ens entenem fora la pista i això al final es nota a la pista. I quan juguem els tres, estem els tres junts a pista, que de moment està coincidint bastant, pues, és més divertit. Bueno, nosaltres venim d'una família de bàsquet tots. El meu avi havia jugat, el meu pare, el meu tiet havien jugat, i dels cosins va començar el meu germà gran, en Josep, a jugar, i doncs, després, a poc a poc, ens vam anar enganxant tots, i quan va arribar l'edat de començar a jugar, tots vam jugar, i et dic des de petitons que hem estat aquí. Llavors sempre recordes la gent, on venien els avis a veure'ns sempre, jugar aquí, els aro, bueno, tot una miqueta. I llavors, vulguis o no, sempre agrada venir aquí, ja sigui a veure un partit de nens, ja sé, sempre és divertit, no? Veure nens, veure el que vas fer tu quan eres petit, i bueno, llavors sempre és agradable poder venir aquí a veure bàsquet i recordar una miqueta tot el que vam fer des de petits. A dir, els meus dos avis, a darrere de la taula, allà les primeres que vam pujant a l'escala, i sempre estan allà els dos sentats. El meu avi molts cops va fer la roda amb nosaltres perquè ve molt, molt d'hora. Des de fa ja molts anys que cada divendres ens reunim sempre per anar a dinar a casa dels meus avis, i així també és una manera de veure'ls a ells, d'estar amb ells i també de veure'ns a nosaltres. I doncs, si un surt de treballar o surt de la universitat o el que sigui, sempre doncs, ens intentem esperar per dinar els tres junts i bueno, fer una miqueta de broma i passar-nos-ho bé, que al final és el que fem sempre quan estem junts.